Són dues taxes en principi les que es modifiquen. Una és la llicència que hi havia, taxa, que és una fiança que es deixava en el moment que es tenien que obrir rases a la via pública. Després de mirar-ho hem arribat a la conclusió, quan es feia pagar una fiança de 60 euros, què passava? Que la gent agafava, obria la rasa, en el moment que es anaven allà a mirar si estava bé o no estava bé i per alguna cosa no estava correcta, es deia, és que ja està bé, deixeu, allò anava a càrrec de l'Ajuntament, deia que deus els 60 euros i ara que els he posat a la rasa. Llavors hem decidit agafar i pujar-la i realment, com que és una fiança, en el moment que estigui deixada correctament, que els serveis tècnics diguin que és correcta, es torna la fiança, però que sigui realment proporcional, i si no la paguessin, que amb aquesta fiança es pugui reparar realment els metres de rasa que han fet mal fet. Llavors, d'aquesta passem a 366 euros del metre lineal. Torno a repetir, no és cap taxa, és una fiança. Vull dir que en el moment que allò està correcte, es torna i prou. I l'altra és en el moment de les llicències d'obres, vull dir, tot el que són llicències que s'han fet aquí, que hi ha diverses d'allò que estan a dintre de l'ordenança. Amb la normativa europea que hi ha, la directiva de serveis, en el cas que, per treure realment burocràcia, perquè no hi hagi tant de papers, es passa, en vez d'agafar i demanar la llicència, informar-la i d'allò, sinó es fa una notificació. Això, en el moment de fer notificació, està considerat com a llicència i l'Ajuntament llavors ja farà els passos necessaris perquè realment es compleixi i estigui correcte. Vull dir, se seguirà tot el que es tingui que fer perquè estigui correcte. I en aquest cas, hi ha tot un d'allò que sí, no cal ni que els digui, suposo, la secretària. Vull dir, si l'aspireu, vull dir, s'ha fet una mica de barem, que segons el que és cada llicència, doncs hi ha un càrrec a un altre. I prou, ja estic.